És de moment l'únic carrer d'accés al tercer col·legi. Es tracta d'un carrer que ara no té eixida. La construcció d'este vial era un requisit necessari perquè la Generalitat començara les obres. Havien d'estar urbanitzats els accessos per poder treballar. Però el carrer no serà suficient per absorbir el trànsit que ha d'entrar ací una vegada el col·legi obriga les portes. En la primera fase li donarem entrada i crearem el carrer perquè puguem començar les obres i en aquesta segona fase el que volem fer és evitar el col·lapse de cotxes en entrar al col·legi. Volem que siga una entrada, un carrer d'entrada i una d'eixida perquè els cotxes i xiquets tinguin més seguretat i no causen ningun tipus de tapó a la circulació. Ara que el centre està a punt d'acabar-se, l'Ajuntament posa en marxa la segona fase d'urbanització de l'entorn del col·legi. Es farà un carrer al llarg de tota la part de davant del centre. En un dels laterals es farà un aparcament per a vehicles i autobusos. També es diferenciarà el carrer d'entrada i el d'eixida. L'Ajuntament obrirà este carrer, que ara acaba en un mur, fins al col·legi. D'esta manera es vol evitar que l'accés per un sol punt col·lapse l'entrada. Les obres que ens falten a fer ara, que començarem d'ací 15 dies, serà el vial que n'hi ha perimetral al col·legi, que va permetre l'accés al col·legi per lateral i per davant, i també un pàrquing per a cotxes i per a autobusos, i un carrer que serà d'eixida, amb la qual cosa tindrem dos carrers, un d'entrada i un d'eixida, per evitar acumulacions de vehicles i problemes en vehicles i en xiquets. Amb esta segona fase d'urbanització es completen els accessos al centre. Serà de manera provisional, ja que quan es desenvolupe el sector urbanístic del qual forma part el centre, el col·legi quedarà totalment integrat dins el casc urbà i tindrà més carrers d'accés.